Si te dijera, amor mío, que temo a la madrugada, no sé qué estrellas son estas que hieren como amenazas. És part de la banda sonora de les nostres vides, però també ho és aquesta cançó. Y le hablo y le suelto una sonrisa, una blasfemia y dos derrotas. Luego apago tus ojos y duermo con tu nombre besando mi boca. Són himnes del compositor, poeta, cantant i fins i tot pintor Luis Eduardo Aute, que aquesta nit celebra 50 anys de carrera amb un concert antològic al Palau de la Música a Barcelona que comptarà amb la col·laboració d'Estopa, de Miguel Poveda i dels Amics de les Arts. Aquests últims i el mateix Luis Eduardo Aute han estat fa unes hores amb en Blai Mercè just abans de fer les proves de so al Palau de la Música. Anem, doncs, cap allà, tornem-hi. Blai, bona nit. Bona nit, Estel. Ha començat ja aquest concert antològic, aquest concert tan especial? No ha començat perquè primer es passa una pel·lícula que té a veure amb aquesta trajectòria de Luis Eduardo Aute i després, sí, a partir de 9:15 està previst que comenci un concert antològic on no hi faltaran els clàssics ni tampoc cançons més recents, però serà més de clàssics i que s'allargarà pràcticament fins a la mitjanit. Un concert que nosaltres hem pogut viure en primera persona, en la prèvia, amb Aute, amb els Amics de les Arts, un dels grups que col·laboren amb un disc que es va publicar l'any passat, Giralunes, un disc d'homenatge a Luis Eduardo Aute, on hi participen algunes bandes o artistes que d'alguna manera s'han sentit influïts per la música d'Aute. I aquesta trobada ha estat força peculiar, perquè Aute, als seus 72 anys, resulta que venia d'una nit bastant mogudeta, que tenia força ressaca, l'home. Havia anat a dormir molt tard, a les 4 de la matinada, això ens ho ha dit fora de micros, i en canvi els Amics de les Arts, que estaven molt serens, molt concentrats i amb moltes ganes... Aquest canvi generacional, I amb molt de respecte per Luis Eduardo Aute. Ha estat bonic perquè hem fet aquest exercici que aquí ens agrada molt fer, que és deixar parlar molt als altres, no intervenir massa i que s'autoentrevistin una mica, que primer els amics entrevistin a Aute, li facin una pregunta a Aute i després a l'inrevés. Serà sobretot interessant escoltar no voldria fer spoilers què ha de preguntar un veterà com ell a noves fornades. Vaja, ells ja porten uns quants anys, em sembla que més de 10 els Amics, però vaja, comparat amb ell, doncs portarien només una cinquena part del que ell porta de trajectòria professional. Ara de seguida escoltarem aquesta entrevista, però, Blai, hem de donar una dada que és per la gent que no pugui anar al concert però tingui ganes de veure Aute, tenen una nova oportunitat demà i amb un altre format, Sí, a les 7 de la tarda, demà, a la llibreria Jaimes, al carrer València 318 de Barcelona, es presenta el llibre Aute, lienzo de canciones, de Luis García Gil, que resumeix aquests 50 anys de carrera que celebra Aute avui, en aquest concert que inaugura el Festival de Guitarra de Barcelona, i on no només hi serà Aute, sinó que també hi haurà un dels seus grans amics, que és el cantautor Joan Isaac, que l'ha adaptat al català alguna vegada i que han convertit tantes vegades a escenaris i altres coses a part d'escenaris, segurament. Doncs concert molt especial, com dèiem, com l'hem batejat nosaltres, Aute i els seus amics, fent aquesta doble referència, que realment són amics seus, com ara dèiem aquests altres convidats, que hi ha també Estopa, Miguel Poveda, i sobretot aquests Amics de les Arts. Sentim, per tant, doncs, l'entrevista encreuada que hem pogut fer fa unes hores aquí mateix al Palau de la Música amb tu, Blai. En ese cine, ¿te acuerdas? En una mañana al este del Edén, James Dean tiraba piedras a una casa blanca, entonces te besé.
Soc aquí al Palau de la Música, estic molt ben acompanyat, mai havia estat tan ben acompanyat en aquest recinte. A la meva esquerra tinc els Amics de les Arts, Ferran Piqué, Eduard Costa, Joan Enric Barceló, Daniel Agret, bona nit. Hola, bona nit. I aquí a la meva dreta tinc el que avui és l'amic dels Amics de les Arts i que és el gran protagonista de la festa, Luis Eduardo Aute. Molt bona nit. Bon dia. No, és que no estic una mica... Sí, no passa res. Tinc el dia i la nit una mica. Abans de començar l'entrevista, m'agradaria que aclaríssiu un dubte que potser tenen els oients que coneixen a Aute i coneixen els Amics de les Arts. Què fan els Amics de les Arts a un concert d'Aute i per què Aute convida els Amics de les Arts? Bueno, amb el vostre permís parlarem en castellà, si no podem estar aquí fins a demà. Bueno, el origen de este encuentro es un disco que se llama Giraluna, que es un disco de homenaje que a propuestas de la compañía discográfica decía tiempo que querían hacer un disco homenaje con los músicos más jóvenes, ¿no? Y entonces, bueno, el proyecto se quedó aparcado, luego se retomó otra vez y me vinieron ahí con una propuesta de músicos que veían bien participar en ese disco, ¿no? Porque yo les dije que si se hacía ese disco, que fuera de verdad la gente que estuviera ahí, en el disco que fueran de verdad gente que hubiera tenido algún tipo de afecto por mis canciones o que alguna canción mía les hubiera ejercido alguna influencia en algún momento, ¿no? Bueno, pues eso se cumplió porque he visto en el making of del disco cuando hablan un poco de por qué los invitados, ¿no? Porque los homenajeadores, que por qué están ahí. Casi todos dicen, no, es que mis padres me ponían, cuando yo era pequeño, me ponían tus canciones, Trágame Tierra, ¿no? Me deben odiar, ¿no? Y bueno, la cosa es que sí es cierto que de alguna forma mis canciones han tenido alguna relación con ellos. Entonces en la lista que me pusieron estaban varios nombres, estaban los Amics de las Arts también allí, y yo había escuchado alguna canción vuestra muy dispersamente, pero tenía muy buenas referencias de la música que hacía, ¿no? Gente que trabajaba seriamente, con riesgos, aventurándose en propuestas distintas, ¿no? Y me pareció perfecto la idea y bueno, ahora los estoy conociendo a todos, a los Cuatro Mosqueteros en pleno. Érem al cine, ho recordes, a l'est de l'Aden, el sol brillava fort. En James Dean tirava pedres a una casa blanca quan et vaig fer un petó. I un record que tingueu de la vostra infància amb Aute? Bueno, sí, jo abans li comentava a Luis Eduardo que l'Aute era un músic que sonava a casa i a més pel motiu que el meu pare va fer el servei militar amb ell i m'explicava batalletes i escoltaves les cançons de l'Aute i li deies, però tu, papa, has fet la mili amb Luis Eduardo? I sí, home, i estàvem allà a la bugaderia i li vaig deixar la guitarra i em va explicar i va tocar i dius, i avui doncs li puc dir allò 40 anys més tard, o 30, recordo el meu pare, no? D'aquell dia del servei militar a Girona. Jo permetreu que expliqui una anècdota perquè està molt a prop. Jo sortia els divendres, fèiem tallers de teatre molt a prop d'aquí, i quan sortíem anàvem a un bar que es deia el Carlos, que està un carrer per sota, que ja no existeix, de fet, ara és un restaurant, i sempre traiem la guitarra i recordo cantar les teves cançons sempre en aquest bar, i estem, res, a 100 metres d'aquest bar. I ara que has fet la pregunta, m'he vist tan a prop que dic, ostres, m'ho haig de treure, perquè és un record. Fa molt poc temps això, perquè ets molt jove? No tan jove, no, ja tinc 30 poquets i estic parlant de quan tenia 17-18 anys, o sigui que ja fa un anys. Ara que parles de preguntes, us demano, Amics de les Arts, que li feu la pregunta que li vulgueu fer a Luis Eduardo. Ostres, no sé, jo potser aprofitant que estem en aquest Palau de la Música, per nosaltres és molt especial, perquè ja hem tocat uns quants cops i és com el palau de la nostra ciutat, on sempre ens hem sentit molt acollits. Perquè si sou dels que podeu escollir amb qui aneu a dormir, a l'hora de triar, trieu algú amb qui com a mínim us agradés esmorzar. En
ens vam retrobar una nit d'estiu en un cicle especial de cinema francès a la fresca. Per tu, que portes aquesta trajectòria, que has tocat a tot arreu, que has estat a tots els països defensant les teves cançons, què representa per tu tocar aquí al Palau de la Música? Pues és una situació molt, molt, molt especial per molts motius. Primer, perquè fer un concert a Barcelona és molt especial per mi, perquè el meu pare va néixer a Barcelona, la meva família, del meu pare paterna, és d'aquí, del barri de Gràcia. Tinc records del meu pare quan després del treball ens baixàvem a veure les orxates d'en Vall, les orxates d'en Vall. Plaça Rovira, vella plaça Rovira, del meu barri de Gràcia. Llavors, Barcelona és bastant la meva ciutat d'infància. Vaig viure aquí un any quan era molt petit i després en l'Emili, un any i mig. Tenc molts amics aquí i em sento molt en casa aquí. I a més, donar un concert al Palau és com quan arriba el papa al Vaticano. És el Vaticà, això, la catedral de la música per mi, no? Y a més és una escenografia maravillosa, estéticamente maravillosa, meravellosa, sí, no? Sí, és meravellosa. I a més estem parlant de 50 anys de carrera que celebra AUTE, però els Amics de les Arts fa poc han celebrat 10 anys de carrera. 10 anys. Que no, que el pensamiento no puede tomar asiento, que el pensamiento es estar siempre de paso, de paso, de paso. Jo et vull preguntar, Luis Eduardo, si tu recordes com eres en el moment que tu vas fer 10 anys de carrera. Estem parlant d'un moment convuls, decisiu a la història d'aquest país, pas del franquisme, inici de la transició, alguns dels teus millors discos, el Babel, el Sarcòfago, a punt de fer també l'Albada. Com era el Luis Eduardo AUTE d'aquell moment? Després de 10 anys de cançons, llavors això seria el 76. Va ser un any molt especial. Va ser l'any després de la mort del gran dictador que no era Chaplin. Y tothom, todo el mundo estaba, todo el mundo estaba con una tremenda ansiedad de libertad, de construir el futuro y con muchas ilusiones y muchas esperanzas, ¿no? En la música además se juntaba tal vez gran parte de esas esperanzas, ¿no? Porque eran canciones en aquellos años que hablaban de la situación que habíamos vivido y evidentemente con la intención de crear ámbitos de convivencia nuevos y distintos, ¿no? Con la imaginación desbordada completamente. Todo el mundo intentaba hacer. Las compañías discográficas eran maravillosas entonces porque ibas con un proyecto rarísimo y te lo grababan, ¿no? Ahora imposible. Tengo discos que grabé entonces en esos años que ahora si voy con ese proyecto a una compañía me pegan una patada al culo y me echan. Y en aquellos momentos, no sé qué pasaba, había una efervescencia en todas partes en cuanto a hacer, a crear, a inventarse el mundo. I vosaltres, com us veieu en el moment que farà 50 anys que vau començar? Una pregunta més complicada aquesta. Esperem que jubilats. No sé. Tant de bo puguem seguir junts i tant de bo puguem seguir fent cançons i estar al nivell que està ell ara, fent d'aquí 40 anys. Jo no sé que em conformava amb estar un altre cop al Palau de la Música defensant les nostres cançons. Jo amb això em conformo. Si sou amics de les arts, seus artistes. Si seus artistes de la música, estareu cantant, estarem fent música fins al
l'adeu final. No ho pots deixar, amb tu amb el piano, aquests cantant, ja... No es pot deixar. Fotuts de tot. Es porta a l'ADN. No te desnudes todavía, espera un poco más. No tengas prisa, el tiempo es algo que quedó detrás. Hem d'anar acabant aquesta estona tan agradable amb vosaltres, i ja que abans li heu fet una pregunta a vosaltres, ara li demano a Luis Eduardo si pot fer una pregunta per tancar aquesta entrevista als Amics de les Arts. Pues la pregunta sería si tenéis la sensación de que todavía el gran trabajo que tenéis que hacer está por hacer. Qué bonita. Yo creo que es... Dando por hecho que estéis satisfechos con lo que habéis hecho hasta ahora. És el gran repte. Ara estem en plena fase compositiva i sempre parlem de que el gran repte que tenim per davant és créixer amb el nostre públic, no? I de dir, fer-nos grans i que les cançons reflexin això i que la persona que et va començar a seguir quan tenia 20 anys i tu també els tenies, doncs segueixi escoltant-te i li diguis coses que també el toquen quan en tinguis 50 i tu també els tinguis. Llavors crec que la gran cançó sempre... La cançó perfecta sempre la tens per fer. De fet, hi ha una cançó nostra que es diu Els bons fotògrafs, que l'últim vers es diu la llum perfecta que els bons fotògrafs es passen la vida buscant. Una mica és la filosofia del grup, de dir sabem que mai arribarem, però l'utopia és para eso, no? Para caminar, no? De modo que hay futuro. Vindrà el bon temps, la calma, el sol com va declinant. La llum perfecta que els bons fotògrafs passen la vida buscant. No, pero la segunda pregunta era si caben dos. ¿Cómo trabajáis las canciones a la hora de componer? Somos un poco caóticos porque nos gusta a todos decir lo nuestro, ¿no? Pero normalmente presentamos una melodía, quizá alguna frase con una guitarra o un piano, cada uno presenta, lo ponemos en común y entonces, lluvia de ideas, si mantenemos estructuras, si no, qué ritmo le ponemos, qué acordes. Joan Enrique es el que se encarga más de la letra, porque ya hablaste con él por el tema de la traducción y todo eso, y entonces ahí jugamos todos y no hay nada que salga que no esté con el acuerdo de todos los cuatro. Básicamente las letras son... Bueno, hemos ido refinando un poco el sistema que hemos de hecho, cada disco se va reinventando, pero cada uno pues creo que hace una función en lo suyo, que es en la que es el que lo puede llevar con más facilidad, ¿no? Y hasta cosas que son un poco extramusicales. Sabes que tener un grupo, pues, tener una carrera implica 50.000 otras cosas. Cada uno se centra en lo que tiene que hacer, ya sea armonía, ya sea bases, ya sea melodías, ya sea gestión. Hay muchas cosas que no solo subir aquí arriba y cantar, y no es todo tan fácil. Entendemos el grupo como una cooperativa, entre los cuatro trabajamos para la canción y para la carrera. Amics de les Arts, Ferran, Eduard, Joan, Dani i sobretot Luis Eduardo Aute, moltíssimes felicitats. Que vagi molt bé aquest concert, ho seguirem i ho recordarem. Moltes gràcies. Hola, Blai. Gràcies. Gran Blai. Big Blai. Sentits.